Bueno, bona tarda a tothom. Primer de tot, agrair a l'escola que m'hagi convidat i donar l'oportunitat de fer aquesta xerrada. Jo el que us voldria aportar aquesta tarda és mirar de donar-vos una visió diferent del que pot ser el conflicte. De fet, quan a la presentació inicial, a la foto aquesta que ens ha posat l'Eduard, sortia conflicte i dos allà emparellats, ostres, quin mal rotllo, no? Llavors el conflicte té molt mala premsa. I bueno, a veure si podem tenir una mirada que pugui ser una mica diferent. I anem a parlar sobre algo que ja estem parlant tota la tarda, que és la necessitat de treballar en equip, que és evident, no? I sobre aquest tema volia dir dues perogrullades, però no perquè són perogrullades, vull dir-ho. Què és aquestes dues coses? Les persones són diferents i les persones tenim opinions diferents. Què vull dir amb això? Que cada persona, ja ho he parlat, som un món en si mateix, som un sistema complex. I quan parlem d'un equip, que un equip és a partir de dues persones, suposa la interacció entre dos sistemes complexos. I quan dos sistemes complexos interaccionen, no se sumen complexitats, es multipliquen. I si són tres, s'eleva a la tercera potència. És a dir, que treballar amb equip suposa una complexitat que és diferent a una cosa que és complexa, complicada. Als enginyers ens agrada treballar amb la complicació perquè les coses complicades les podem fer més petites i llavors aquesta cosa petita la podem treballar i llavors la podem desfer, la podem treballar i podem ser exitosos amb això. Però amb els sistemes complexes aquesta aproximació no serveix. I per això volia portar com una certa compassió, dir, escolta, amb això de les interaccions humanes és que és complicat d'anar sols. Vull dir, té més a veure amb una cosa artística que una cosa científica. O sigui, que traiem una mica a ferro, siguem una mica compassius amb nosaltres mateixos i aquesta és la primera idea. I la segona idea és, hem de renunciar a gestionar persones, a gestionar relacions? Doncs no. I llavors jo el que us volia aportar és una petita eina que a mi m'és útil i que és una eina que vol simplificar aquesta complexitat. Hem dit que tot això de relacions amb un equip són coses molt, molt complexes. Doncs hem de reduir la complexitat i de totes les variables i les dimensions que poden haver en un sistema, una relació d'un equip, entre les persones, només parlarem de dues. Val? Reduirem a dues dimensions. Una primera dimensió seria amb l'equip, imagineu un equip que pot ser un equip de treball o un equip de persones, com hem dit que és a partir de dos, pot ser la vostra parella, això és un equip també. I una primera dimensió és el nivell de confiança, és a dir, amb l'equip en el que estic, amb l'equip que participo, que lidero, que formo part, com estic jo a nivell de confiança? L'equip, tenen confiança entre ells? Tenen proximitat? Hi ha bon rotllo? O, escolta'm, no es volen veure, volen distància o fins i tot a l'extrem s'obrien profundament. No? I amb això doncs, ens podem moure amb aquest eix. No? Si té bona proximitat, m'aniré cap aquí. Si hi ha un mal rotllo entre les persones de l'equip, estaria a l'altra banda. I l'altra dimensió, perdoneu, ara. L'altra dimensió és l'expressió és la discrepància. Hem dit que les persones, o sigui, en un equip sempre hi ha discrepància, perquè si hi ha una opinió única és que no es pensa un. No pot ser que només hi hagi una opinió. Llavors, fixeu-vos que la part superior el que estem posant és l'expressió de la discrepància. I a baix és que la discrepància no s'explicita dintre. I amb això doncs, ens situem. Aquesta eina ens pot ajudar per dir, a veure, on està el meu equip? Llavors, anem a treure quins són els quadrants que ens surten. No? Imaginem que hi ha un equip en el qual hi ha desconfiança, hi ha recel, hi ha distància, i a més, quan hi ha discrepància, es diu, què passa en aquest quadrant? Perquè aquí hi ha lío, aquí hi ha bronca. Allò és la foto aquella que sortia, no? És l'expresso i a més la bronca. Això vol dir que les idees és una lluita d'idees, la meva idea és la millor, aquí hi ha vencedors, hi ha vençuts, bueno, aquí és la idea que tenim de conflicte. El quadrant de baix, aquest quadrant d'aquí, que seria, bueno, imaginem que les persones de l'equip tenen igualment desconfiança, però quan hi ha una discrepància no la diuen. Què hi ha aquí?
calma, parell, no, aquí no tenim conflictes, que no? Bueno, doncs aquí hi ha un conflicte, però està soterrat. Llavors aquí l'efecte, el resultat de l'equip és que hi ha doncs, molta ineficiència, molt desgast, no hi ha col·laboració, es diu una cosa però l'altra ho para o no sé què, però no ho diu d'una manera, fa d'una manera velada, bueno, aquí es poden estar aquí. Canviem el quadrant superior dret, aquest és el quadrant, no sé, de Chukwuepe, però no sé si està en Chukwuepe, però bueno. El quadrant aquest representa que ja ens movem a l'eix de la dreta, en el qual les persones de l'equip tenen confiança, tenen bon rotllo, i a més, quan hi ha una discrepància l'expressen. Què passa aquí? Pues això passa pues, quan llavors, els equips aquí no lluiten per les idees. No? Un diu una idea i l'altre construeix sobre aquella idea i surten coses noves i coses innovadores, i hi ha creixement, i innovació. Clar, és un equip en creixement. I el quadrant de baix que ens queda, quin seria? Pues un quadrant en el qual les persones tenen confiança, tenen bona connexió, tenen bon rotllo, però quan hi ha una discrepància, potser per la por, ostres, si expressem la discrepància i ens anem als quadrants de dalt i sobretot si ens anem al conflicte, què passarà? Doncs millor no expressar-ho, no hi expressar-ho. Llavors aquí els equips es queden... Calma, xitxa, que no sé com seria en català. Segur té una... Jo he buscat, no he trobat... Calma, xitxa, és allò, no? Els valers que es queden, que no tenen vent, es queden parats, escolta'm, hi ha calma, hi ha tranquil·litat, hi ha pau, però, bueno, molta cosa tampoc no... Bueno, surt, pues, estancament... Llavors, sobre aquesta classificació, per mi és útil perquè em pot ajudar a entendre on estic. Llavors, alguns comentaris d'aquests quadres. Els equips són sistemes vius, per tant, això, els equips van en evolució, o evolucionen o involucionen, o sigui, van a millor, això. Un equip pot començar en conflicte, després al cap d'una estona doncs pot passar que passi a calma aparent, i després quan veu que estan allà decideix que no vol estar aquí, i decideix invertir en confiança, en connexió amb els seus membres de l'equip, i llavors entren en una dinàmica de desenvolupament. O pot ser al revés, no? Que estiguin en desenvolupament, però clar, en aquest estadi d'aquí suposa molta energia, això no es pot mantenir en el temps, llavors potser l'equip passa a calma, després passa una altra vegada a desenvolupament, a innovació, o pot ser que involucioni i passi a guerra-conflicte, o sigui que les coses no són estàtiques. I sobretot, els equips no estan sempre amb un quadrant, és a dir, pot ser que un equip amb un aspecte estigui en desenvolupament però amb un altre aspecte estigui en conflicte i amb un altre en calma aparent, o sigui que depenent del tema pot estar en llocs diferents. Llavors, jo el que diguem-ne us voldria aportar és el repte de es pot expressar la discrepància sense que perdem la connexió, sense que deixi d'haver bon rotllo, sense que perdem confiança. I aquesta és l'aposta que voldria fer. Llavors, com manifestar la discrepància? La discrepància la podrien manifestar des de diferents punts de vista, des de diferents paradigmes. Un primer paradigma, estic pensant que necessitaré una cosa que tinc en ella, és el paradigma de tenir la raó. I aquest crec que estem... Sí, gràcies. Ja he portat alta la tecnologia que la bossa. Ja us ensenyaré. El paradigma de tenir la raó és la que tots estem bastant acostumats a veure, no? En estabats televisius o en els parlaments. Un diu una cosa i ho diu des de tenir la raó, no? Llavors evita la raó i llavors quan surt l'altre pot tenir la raó. Llavors això de tenir la raó és molt guai, no? Ara jo estic aquí parlant i jo tinc la raó. Llavors la sensació de tenir la raó, portat ara aquí la tecnologia, he portat la raó, veieu, aquesta és la raó, jo tinc la raó, i quan parlo des d'aquí és molt guai, perquè jo la tinc, i si algú de vosaltres no està d'acord amb mi, o està contra mi, perquè raó només n'hi ha una, o estàs conmigo o estàs contra mi. Per tant, el paradigma de tenir la raó ens porta, bueno, té unes certes conseqüències. Les conseqüències que té és que com només hi ha una, si la tinc jo no la tens tu. I si tu parles i tens una opinió, discrepes a mi, lluitarem. Per tant, ens porta al quadrant, als quadrants de l'esquerra. Què us passa a vosaltres quan no teniu la raó?
que la voleu tenir. I quan la voleu tenir vosaltres, llavors jo em poso en modo defensivo. Què passa? No fa falta escoltar. Si jo tinc la raó, per què t'he escoltat tu? Estàs equivocat. Aquí no hi ha diàleg. I tenir la raó, si l'afegeixes al tenir el poder, doncs et pot portar a justificar coses, portar-les a l'extrem, les guerres, guerres justes, no? Si tinc la raó, perquè no tinc la força, perquè no emprar-la, no? La pel·lícula Los Inmortales, no? Solo puede quedar uno, pues hay que luchar por la razón, tú. La pregunta seria, es pot, hi ha alguna altra manera de defendre o de defendre, ja té la visió de que em poden atacar, no? Es pot expressar la discrepància d'una altra manera? Es pot expressar, si fem un canvi de paradigma, no? Parlàvem de paradigmes, doncs, quin seria el canvi de paradigma? El representant d'aquest canvi de paradigma, per mi seria aquesta imatge. Aquesta imatge a mi em fa molta... Bueno, m'agrada molt, perquè m'imagino... Nosaltres que ho veiem aquí des de tercera posició, no? Però la senyora Lila, quan es mira el senyor de verd, li diu, però que em digui que és un 6, quan és un 9, fillet de Déu, o sigui, és que estàs equivocat. I el de verd diu, però que em digui que és un 9, si està claríssim que és un 6. Llavors, el paradigma de la lluita... d'aquí té la raó, ens porta als quadrants de l'esquerra. I el paradigma diferent és, i si els dos tenen raó? I si els dos tenen part de la raó? Sí. Jo el que veig és que aquesta imatge és com molt maca per xerrades, però la realitat a vegades és més usual. Bueno, gràcies per aportar aquí una discrepància. No sempre és fàcil expressar una opinió que va en contra de lo que es diu. Podria explicar una mica més que... Que voleu això, si fas de molts, 1 + 1 igual a 2, no la igualtat de mínims. Vale. Bueno, per exemple, l'1 + 1, podria potser trobar exemples en els quals l'1 + 1 pot ser diferent a 2. Per exemple, estàvem parlant de quan els equips treballen d'una forma en sinergia, com dèiem, el quadrant superior a la dreta, pot ser que dues persones treballant en un equip, el resultat que produeixin sigui superior al valor individual de la feina d'aquelles persones. Per tant, 1 + 1 podria ser aquest, per exemple. Sí, però ara, clar, és que no cal. Doncs ara que ho dius, quan dius que jo vull tenir la raó, potser el que t'està faltant és com coherència, no? entre el que estic dient i el que estic predicant i el que estic fent. Llavors, aquí hi ha com una falta com de coherència entre una cosa i una altra, no? I potser també que potser amb això, que és com una tècnica que no sigui utilitzada com per manipular l'altre, no? Que en realitat, fent això, jo en realitat continuo tenint la voluntat de manipular, no? Hi ha una mica com això. Seria això, no? I potser també que en l'1 + 1 igual a 2 vols com respectar que aquesta, o sigui, que no hagis de perdre el que és important per tu, no? Aquest punt de vista, no? Que dius, mira, 1 + 1 és igual a 2 i ara què? Per veure l'altre la meva posició es perdrà. Seria una mica... Seria una mica això. Sí. Et sembla... La meva proposta, si no tens un inconvenient greu, seria avançar la presentació, no? Perquè potser el que la diapositiva següents aclareixen una mica aquesta inquietud que... Sí? Molt bé. Doncs en el paradigma 2 el que volia expressar i una mica és el que
el que ha sortit en la nostra conversa és que no hi ha una única raó, sinó que poden haver dos. O sigui que per veure la de l'altre no he de renunciar a la meva raó, no? Que totes mereixen ser escoltades i que, bueno, clar, això requereix un cert esforç, no? Ja no el món, no hi ha el món dels que ho diuen, els que estan bé, del món correcte i incorrecte, sinó del blanc i el negre, sinó que hi ha molts grisos. No sé si això t'aclareix una miqueta més. Bé, arribat a aquest punt, voldria fer una puntualització i una confessió, diguem. Aquesta intervenció que ha fet aquesta persona no és una persona desconeguda. La intervenció l'ha fet el Dani Muixi és un amic, és un col·lega, va ser un formador en comunicació no violenta, i l'he convidat perquè vingués a discrepar. I he volgut fer aquesta escenificació per demostrar diverses coses, no? Que efectivament quan ell ha manifestat una posició o una idea contrària, el meu primer impuls ha estat el de tenir raó. Efectivament. Li he donat explicacions de com puede ser un no más uno igual a tres. Llavors, ell per això ha perseverat, hagués pogut callar, però ha perseverat en el... ha volgut com manifestar la discrepància, i això ha permès, diu, abans de defendre la meva postura, abans d'explicar la meva, potser hauria d'entendre que potser ja està valorant la confiança, ja està valorant l'honestedat, ja està valorant que no sigui una cosa manipulativa, i quan jo puc donar aquesta oportunitat i jo moc des d'una posició, veig un 6, vull veure la teva posició, com es veu el món des de la teva posició, llavors ja pot haver un canvi d'actitud, llavors jo puc explicar-li, doncs ara vols acompanyar-me tu al meu costat perquè vegis com jo veig un 6. D'aquesta manera es poden construir, al fer aquest roleplay, hi ha una cosa que jo m'he adonat al fer-ho, que és que realment això, la tècnica, darrere ha d'haver una intenció veritable de voler escoltar l'altre, de voler estar escoltant quin és el dir, bueno, no és un igual a dos, igual a tres, explica'm a ti com és que arribes a aquesta conclusió, no? Explica'm, llavors, diguem-ne que volíem demostrar això, i bé, em sembla que res més. Gràcies, Dani, per prestar-te Dani Música, per prestar-te a fer de follonero. I, bueno, volíem expressar això, que la discrepància es pot servir per construir ponts, o per destruir-los, però pot servir per construir-los i per construir, no? Simon Van Funken, Puentes sobre aguas turbulentes. Moltes gràcies.